L'aigua, preat i insubstituïble bé per a l'agricultura que, des dels llunyans temps de la revolució neolítica, allà en les cultures fluvials del Pròxim Orient, es va estendre per rutes mediterrànies fins a les nostres terres. La seva domesticació per l'home va fer possible el seu aprofitament per al cultiu en camps escassos o faltats de la mateixa, distribuint-la equitativament i amb tot rigor. L'aigua, en terres valencianes, té un significat molt especial i possibilita fèrtils vergers que, passant pel món romà i, sobretot, pel món islàmic, van arribar fins als nostres dies. La seva cultura va comportar una terminologia, un vocabulari i la creació d'unes institucions que han perdurat a través dels temps com una de les característiques definitòries de la personalitat valenciana. L'any 2009. La UNESCO va incloure al Tribunal de les Aigües, junt amb el Consell d'Homes Bons de Múrcia, en la llista representativa del Patrimoni Immaterial de la Humanitat en representació dels tribunals de regants del Mediterrani espanyol. El seu origen es remunta a temps de l'Espanya musulmana, a l'Àndalus, molt abans de la conquista cristiana del segle XIII. Amb posterioritat, es van mantindre els espais culturals amb la seva extensa xarxa de séquies, conservant les regles de funcionament. El rei conqueridor, Jaume I, va garantir que el repartiment de les aigües continuara fent-se segons que antigament es fou establit i acostumat en temps de serranys. Els furs emesos pel seu net, Jaume II, procuraren mantindre una justícia distributiva entre els usuaris de l'horta. Segles més tard, este llegat va ser transmès pels colons espanyols al continent americà i altres latituds on va servir de model de sistema de regadiu i organització social. El Tribunal de les Aigües està constituït pels síndics representants de les séquies que reguen l'àmbit de la seva jurisdicció. Les condicions requerides per a ser elegit síndic d'una comunitat a la que representen passen per ser persones reputades per la seva rectitud, trellat i honradesa. Deuen ser regants de la séquia i bons coneixedors del funcionament de la mateixa. Els membres del tribunal tenen jurisdicció per a repartir l'aigua, establir els torns de reg, gestionar la neteja del sistema i establir el pagament de quotes per al seu manteniment. La seva funció és doble, judicial i administrativa. El Tribunal de les Aigües assumeix les funcions jurisdiccionals i la Junta de Síndics les administratives. El tribunal es reuneix tots els dijous de l'any en la Porta dels Apòstols de la Catedral de València al sonar les 12 campanades del veí Micalet de la Seu. Els judicis són públics, orals i el procediment és gratuït, sumari i en valencià. Els litigants o denunciats exposen els seus arguments, cap la inspecció ocular, la visura. Els jutges agricultors sentencien immediatament. Els veredictes són inapel·lables davant de la justícia ordinària i acatats per la seva imparcialitat i per l'autoritat moral dels que els dicten. Un alguacil, portador del gancho, instrument quotidià entre els guardes de la séquia, convoca als demandants i garanteix l'ordre de les sessions. Denunciats de la séquia de Favara. Denunciats de la séquia de Rascanya. Denunciats de la séquia de Rascanya. Denunciats de la séquia de Rovella. L'execució de les sentències va a càrrec dels síndics corresponents. El Tribunal de les Aigües de la Vega de València és el símbol visible d'un poble, la història del qual es fonamenta en una agricultura i artesania que van ser fonamentals per a la configuració de la personalitat d'un poble actiu i emprendedor.
Conscient del profund significat cultural i mediambiental, el Tribunal de les Aigües de la Vega de València està compromès amb el manteniment futur de la seva cultura i forma de vida, senya d'identitat de tot un poble.